què és el que t'ha agradat més de treballar en projectes? Jo crec que l'equip, estar en un equip i poder no tindre que fer totes les coses tu, sinó anar compartint tot amb el grup i com més idees, més bo surt. Ara hem posat els noms i hem de distribuir els continguts que hem fet durant total. Molt bé, us ha agradat treballar en projectes? Sí. Què us ha agradat més de treballar en projectes, Mariona? Que treballem juntes i ens podem entendre bé. El treball en equip. Sí. I vosaltres? A mi m'agrada molt perquè no són les típiques classes avorrides i és més divertit i penses més, has de buscar més la informació tu i tot això. Ens podem ajudar entre nosaltres i bastant bé per treballar. Penseu que ho heu après fent projectes? Sí. Bastant. Molt bé. Recomanaríeu fer projectes a altres cursos? Sí, perquè si a classe et costa molt concentrar-te, aquí no és tan difícil concentrar-te, perquè a les classes normals et costa molt concentrar-te.